vindrà Anna Maria Ulldemolins. Bona tarda a tothom. Jo m'he pres la llibertat de fer uns petits canvis al que havia escrit primerament. He estat enfeinada i durant mesos no he tocat. I avui, abans de venir, he pensat que convindria donar-li una última ullada. Jo en sé molt poquet de fer poesia, però m'ha agafat, encara que sigui tardorament, m'ha agafat amb molta força. M'agrada, disfruto. Quan els sento, quan sento aquestes veus que parlen per mi, aquests sentiments que jo a vegades penso i potser no sóc capaç d'expressar, em trasllada en un altre món. I el que he sentit avui realment s'ho val. Agraeixo als que m'han precedit el bonic que han fet i el que m'han ensenyat. Quan em van dir que escrivís alguna cosa en relació a les cases, el meu pensament va retrocedir a la meva primera infantesa i a les sensacions que jo havia tingut les poques vegades que hi havia estat. Un carrer paral·lel al mar, de cases d'una sola planta que miraven permanentment la Mediterrània, humils, emblanquinades i plenes de flors i parres que feien de rafals. Xarxes i barques al davant, però sempre acompanyades de la imatge constant de persones fibroses, brunes i treballades, acostumades a patir les inclemències que no solament venien del temps. Llavors vaig optar per escriure aquestes vivències mitjançant els haikus. No en sé gaire. La meva mestra és molt avantatjada. Els haikus són petits poemes d'origen japonès, compostos per tres versos, cada un de 5, 7 i 5 síl·labes respectivament. Bàsicament, parlen de sentiments, dels sentiments que ens provoca la naturalesa i la contemplació de tot allò que ens envolta. I aquí van. Els he anomenat haikus de les cases. Dona casenca. Els elements observa molt batxillera. De cara bruna i cos fibrat, atenta, el seu mar mira. La pell salada, cabellera desfeta, al vent la cara. El cap ben ferma, plena de peix per vendre, du la canastra. Platja amb barques a cara mar oberta, plena de xarxes. Humil caseta de calç emblanquinada i de mar plena. Per fer la malla, amb vius moviments ràpids, els dits es mouen. De flors i xarxes, ben ple al davant de casa, rafal amable. Mar a la vora, vola la llançadora, refent la malla. L'horitzó fita, amb el cor ple d'angoixa, és marinera. Desesperada, a la verge del remei, l'encomana. I ja està.